El 97 la idea, digamos, estaba como muy desperdigada. Era hacer un centro de formación por un costat, hacer una recopilación de objetos, inspirar, y eran todos con proyectos más separados. Al llarg del temps s'ha anat cohesionant tot de forma que el Mibel, que és més que un museu, que és la paraula que ho recull, però no és ben bé aquesta, és una plataforma, un escenari on es recullen tant inspiració, motivació, formació, coneixement, i tot això és el que conforma el Mibel. És a dir, que de l'any 97, que era un tema bastant més suelto, ha quedat tot tancat en un projecte molt sòlid, coherent, i que està, diguem, aglutinat sota un mateix paraigües. Yo creo que para ser creativo no cal ser arriscat. Ahora, para portar a terme la creatividad, sí. O sea, una cosa es tener una idea, la dejas en un calaix, eso no cal ser arriscat. Pero que la vols portar a terme, sí. Yo no creo que en aquest país estigui maltractada la creatividad, todo lo contrario, está molt ben vista. Personas como Ferran Adrià, en fin, tota aquesta mena de creativitat aplicada a nichos molt concrets, com pot ser la cuina o pot ser la música, etc., ens han donat a nosaltres, i sobretot a Catalunya, una pàtina molt creativa. És a dir, que estem molt ben vistos. Pero lo que nos falta es el concepto de portar esta creatividad al negocio, es decir, lo que es el gap entre la idea fins al negocio. Això es lo que nos falta encara para trabajar bastante. Es absolutamente imprescindible que haya espais como CityLab o espais como el MIBA, on els emprenedors trobin aquest clic, aquesta petita empenta que et faci anar de la idea al fet, que et faci anar de tenir un projecte a intentar-lo portar a terme. Que surti o no, això ja mai es sap, això pot ser qualsevol cosa, però és importantíssim que hi hagin espais on, diguem, es reconeix a un creatiu, a un emprenedor, se li diu, jo estic amb tu, sé molt bé el que estàs pensant, sé el que estàs patint i intentarem donar-te l'empenteta perquè ho intentis, però que hi hagi empatia entre l'espai i l'emprenedor. Per això és molt important que espais com CityLab o el MIBA existeixin. Està clar que els creatius sempre volem un món millor. Les persones que tenim idees constants són per millorar el món i és obvi que el canvi social està íntimament lligat a l'evolució o hauria d'estar íntimament lligat a l'evolució. Jo crec que quan algú es dedica a la creativitat o a la innovació no ho fa per diners, sinó ho fa perquè li surt del cor intentar fer canvis. És per això que hi ha tot un aspecte social molt important dins del que és la creativitat i la innovació. El model unidireccional que havia marcat els temps de la televisió, és a dir, jo emeto, tu reps i s'ha acabat, tot això és cosa del passat. Internet ha donat el pistoletazo de sortida de lo que és una interacció entre l'emissor i el receptor. Com diuen, és una gran conversa entre marques i usuaris o entre clients i el que sigui. Per tant, el MIBA respon a aquest model, és a dir, no volem ser només emissors i tu reps, sinó que volem una interacció entre els visitants i el propi espai. Per això deixem que els visitants puguin tenir idees i ens puguin deixar aquí. Nosaltres exposem idees de visitants, recollim totes les inquietuds que ens demanen. Per què no feu això? I ho fem. Fem cursos, formació. És a dir, és un espai que constantment dialoga també a nivell arquitectònic amb el visitant. No té cap sentit avui en dia fer un espai on només mostres i l'altre és un mero receptor. Això no té cap sentit avui en dia. Ostres, és com preguntar-li a un compositor, digue'm la teva cançó, i hòstia, no ho sé, depèn del dia, jo sempre dic el mateix, depèn del dia que tinc, m'agrada el rock, dur, m'agrada l'electrònica sueca, m'agrada la música clàssica, el jazz, depèn del dia et diré una cosa o una altra. A nivell d'invenció et diré el mateix, hi ha dies que penso que un invent que em fa plorar és el clip de lo simple i lo ben fet que està i que no ha evolucionat en tantíssims anys, i altres vegades penso en l'iPhone, o si tinc que dir-te un invent que crec que ha canviat i revolucionat el món, és internet. Sens dubte, avui et diria, a dia d'avui, tal com estem avui, internet ens ha canviat la vida a tothom.